I el millor que tenen les sorpreses és que no saps mai què passarà. És un nou dia normal i corrent. Faig les coses com les pots fer tu. Coses que jo faig per anar fent. Faig coses molt normals, vedo, vedo. Em faré una cosa per menjar. Buscaré la mel a casa n'hi ha. Obriré l'armari i ja està. Ah! Oh! Una rata! Molt gran! Molt gran! I tant! I tant! La sorpresa és gran! Ara crec que potser toca descansar, fer una becaineta i ja està. És una passada aquí al sofà, ara hi poso el cap. Ah! Hola! Oh! És un trilo! L'esponjeta agafaré, la banyera neta deixaré, m'hi escarrassaré i la tindré com una patena. Ah! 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 Pirates a la banyera? Tatxan! Tatxan! Meu ben sorprès i tant! A la os! Tatxan! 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 Quina gran! Quina gran! Quina gran! Quina gran! Quina gran!